La construcción de la estación de la Sagrera del AVE amenaza el edificio histórico de la Torre del Fang, un inmueble del siglo XIV. Adif, la empresa constructora del AVE, tiene previsto derribar la mitad del edificio y luego volver a levantarlo una vez concluida la nueva estación. Los vecinos del Clot Camp de l'Arpa han manifestado su oposición a este proyecto. Aquí el que s'intenta és salvar el patrimoni cultural de Barcelona. Nosaltres, lògicament, defensàvem altres traçats que també permetrien salvar la Torre del Fang, però en el suposat que tingués que passar pel mig de la Torre del Fang, si anés a més profunditat, això no passaria. Per tant, ens sembla absurd que el túnel AVE a aquesta alçada estigui a 1,5 metres a 2 metres del terra i que després Rodalies, que ve a planta baixa, el baixin a 10 metres sota terra. Los vecinos exigen que la Torre del Fang siga siendo catalogada como bien cultural de interés local para evitar su desaparición. En el acto ha participado el historiador Antoni Nicolau, quien ha recordado el papel que ha desempeñado este simbólico edificio a lo largo del tiempo. La Torre del Fang és un dels potser pocs edificis que ja queden al nord de la ciutat, entre el que era la ciutat antiga i el riu Besòs, i que testimonia el passat rural de tota aquesta zona, que anava definida pels viaris, en aquest cas l'actual carrer del Clot i antiga carretera reial, i els sistemes de regadiu com era el rec Comtal. Tot això creava un paisatge de camps de conreu i de zones humides que amb els segles van ocupant l'ampliació de la ciutat, com podem veure avui en dia. I ens queden pocs testimonis d'aquest passat rural i un d'ells és la Torre del Fang. El acto ha concluido con la visita a un refugio de la Guerra Civil ubicado a escasos metros de la Torre del Fang. Los vecinos creen que también está en peligro debido a la construcción del túnel del AVE, ya que este pasará a tan solo 3 metros del refugio.